No, cap canvi. Duco va cada vegada entrenant de manera més normal i això és la notícia positiva i per lo de més estan tots disponibles. Per tant, això continua a la màxima que portem, sense rebre cap gol i guanyant tres partits, sense perdre cap invicte. Sí, és una notícia bona per a l'equip. Jo crec que això és fruit del treball que estava fent tot l'equip al complet i tots col·laborant en un mateix sentit, per el mateix camí, i això és la línia a seguir, sense traure pit de ningú tipus i sense relaxar-se i en humilitat i afrontar el següent partit que és demà. Suposo que el gol decisiu, però torno a insistir en que fins al gol teníem molts dubtes, també en la grada respecte a tot, sobretot l'ofensiu de l'equip. No? El gol va tranquil·litzar i vam acabar jugant més tranquils. Això d'alguna manera demostra que sí que està pressionant l'equip per la falta de gol, inclús l'altre dia per la falta d'oportunitats de gol. Bueno, la grada té que estar tranquil·la, que este grup de futbolistes sempre va donar-ho tot en cada partit. La falta d'oportunitats de l'altre dia, ja vaig dir l'altre dia que jugar contra un equip que sempre té almenys 9 jugadors per darrere del baló i sempre ben col·locats, no és fàcil, no és fàcil desbordar-los perquè ells eixien amb poca gent cap a dalt i sempre tenien moltíssima gent darrere del baló i ben plantats. I en aquest sentit varen fer un partit molt complet en l'aspecte defensiu. Quan ve l'1-0, que l'equip en la segona part dona millor imatge, també has de veure que després de l'1-0 ells no tenen altra cosa que tindre que anar cap a dalt i l'equip té més espai i això sempre millora el xoc ofensiu de qualsevol equip. No? Al final, nosaltres se tenim que centrar en lo que té que fer l'equip dins del camp, que per això som els que estem dins del camp. N'hi ha que tindre paciència, no perdre mai el puesto, perquè si per sentir tres xulits en tres accions desafortunades de futbolistes anem a ficar-se nerviosos i a perdre el puesto perquè anem a acelerar-se, estem equivocats. Nosaltres tenim que seguir en el nostre guió de partit i sabem que al final sempre anem a tindre alguna ocasió, no? I fruit d'això és per això s'endugarem el partit de l'altre dia. Suposo que tampoc n'hi ha qui mirar la classificació. Bueno, hi ha una classificació per damunt damunt, no? Encara anem guanyant, que som a 3 punts, continuem fora de 2 de promoció, però tornant la diferència és mínima, 3 punts respecte a tercer o quart, no? Jo crec que això és una notícia molt positiva. En funció de com s'han donat les coses en aquest equip, mirar la classificació i veure que es tenim prop als equips de dalt i als equips que han conformat un projecte fort en aquesta temporada és una notícia bona. No? L'equip mai ha estat a una distància gran del quart classificat i és una qüestió per a nosaltres important. Per a nosaltres la prioritat és mirar més les sensacions que té l'equip dins del camp i en funció d'això la prioritat era fer treballar a tots els jugadors, cada un d'ells en un mateix camí, en una identitat d'equip i en això estem i en això i bueno, estem aconseguint-ho i ells se senten més còmodes dins del camp i se senten millor. Bueno, la primera qüestió és que en 7 dies 3 partits, no? En 7 o 8 dies 3 partits. El primer el dissabte contra el Paterna i ara el Massora i després Crevillent, no? Entonces, en aquest sentit, pues, valorar que tenim un grup de jugadors que ara mateix per a mi és important que pugui elegir, que cada vegada hi ha jugadors en millor estat de forma, i això fa que l'entrenador pugui tindre més fàcil el poder treballar un 11 o un 16 de cara al partit que tinguem. Almassora, un equip que guanya en Castalia i que és capaç d'empatar-li al filial de Levante, no pots anar en tonteries allí demà. Està clar que duen una dinàmica mala de resultats en les tres últimes jornades, però mirant que ha sigut capaç de guanyar en Castalia, de mateix que està a tope des del principi. Vull dir que l'entrada ha tingut llançament de penals, de falta, i foto final és fer?
Pues la foto final, pues la veritat és que ha sigut una sorpresa, no ho sé. Pregunta-li a Pablo, que el tens així al costat i que ell és el que... Alguna vegada mos sorprèn en aquestes qüestions, eh? Ve i de repente diu, no, és que vull fer una foto. Sí. Bueno, els últims partits que duguem, la iniciativa del xoc sempre l'hem tingut nosaltres. Per a mi és un dato molt important saber que podem tindre aquesta iniciativa en el xoc i que damunt som capaços de defendre bé i de defendre de manera sòlida, no? Està clar que al final el tindre la iniciativa en el partit no vol dir que vagis a tindre moltes ocasions ni vas a tindre molta profunditat, perquè els rivals així al final tots se coneixen i tots te fan pues un plantejament, no? I bueno, com he dit abans, el anar tenint unes senyes d'identitat i que tots els futbolistes sàpien per quin és el camí marcat i que tots se vagin pujant a eixe barco per a iniciar eixe camí, pues és important per a nosaltres. Si nosaltres anem a perdre el puesto dins del camp i anem a desesperar-se per voler anar més ràpid que el baló, al final el més normal que et pugui passar és que perdes. Però si fas les coses en paciència i en velocitat quan toca, pues, quan penses, xues. Si no penses, no xues. Quan penses, tens ordre per a xuar i per a atacar, i si no penses, pues, pot ser tot una locura, no? I els rivals així, concretament l'últim que tinguérem l'altre dia, pues, precisament buscava això, buscava que l'equip se desorganitzara, que poguera eixir en espai, i una de les virtuts que tingué l'equip l'altre dia és això, paciència, calma, buscar la xua, ser insistent, no deixar córrer al rival, i fruit d'això poguer guanyar. També. Bueno, nosaltres ja, com tu saps, sempre tratem de mentalitzar a l'equip, d'afrontar el partit que tenim en ambició i en ganes, i sobretot sabent el que hi ha que fer dins del camp. I clar, quan mentalitzem a l'equip per així és perquè volem buscar la victòria. Per últim, bona tarda. Bueno, és un reconeixement per al club que bueno, que jo crec que és satisfactori per a tots, no? I veure a Víctor Vanegas col·laborar d'eixa manera també, fins que el tinguem en bones condicions futbolístiques, pues veure el que està pròxim a l'equip és bonico. I després veure a Berna, un dels capitans de l'equip, que és un exemple en tot, en el camp, en el vestuari i damunt d'aquestes coses, pues també la veritat és que a mi m'agrada veure aquestes coses i bueno, content. Vinga, estarà.